Jornada de pocs gols a tercera divisió. Només se n'han vist 14 aquest cap de setmana. L'Olot, que va guanyar per la mínima la Muntanyesa, amplia 5 punts el seu avantatge sobre el Cornellà, que va empatar a Balaguer. Molts moviments i distàncies mínimes a la cua. Ara en descens hi són el Balaguer, el Palamós i el Vilafranca. Duel barceloní entre l'Europa i el Júpiter. Feia 11 anys que aquests dos històrics no es veien les cares al Nou Sardenya, tercera, i el duel no va decebre. Per començar, Berilles va estavellar dues pilotes al pal en el primer quart d'hora. Però vet aquí que va ser Cano qui va marcar primer en el minut 20 en aprofitar un refús d'un defensa i superar el porter Jaume Albert. En la segona, Berilles va empatar en el 50 en un perfecte llançament de falta. I en el 67, una centrada de Rovira la va aprofitar Camacho per sentenciar el partit de cap i firmar la cinquena victòria consecutiva a casa dels escapulats. Partit trebat, dur, lleig, sense oportunitats i que només va començar a tenir emoció a partir del minut 63, quan l'àrbitre Oliva Bueno va expulsar el local Raúl per doble groga. A partir d'aquest moment, i amb inferioritat numèrica, l'Olot es va posar les piles. I sis minuts després, Carlos Martínez marcava l'únic gol del partit en un xut afortunat. Fins al final, defensa èpica dels homes de Bañuelos, que van desbaratar qualsevol jugada ofensiva dels de Nou Barris, com aquest xut de Pere que va atrapar Fornés. L'Olot s'escapa 5 punts del Cornellà. Un Cornellà que va donar un cop de mà al Balaguer, que amb l'empat a 1 se situa una victòria de sortir del descens. El primer gol va arribar a la mitja hora de joc. Un precís cop de cap de Dani Martí va superar la mitja sortida de Nogués. En la segona part, els de Juanjo Tenorio van haver de jugar més ofensivament i en el 62 van obtenir el premi. Pilota robada per Andreu i la posterior passada la va aprofitar Ivan Parra per fer l'empat. Molt bon partit els que van veure els gairebé 450 aficionats que es van aplegar al municipal de Manlleu. L'equip osonenc, amb aquesta victòria, obre una petita escletxa de 4 punts amb els seus immediats perseguidors. L'únic gol del partit es va marcar en la segona part, jugada de Geli, passada a l'espai per Guzmán, i la sessió d'aquest la remata Sala a gol. La possible reacció dels visitants va quedar trencada quan l'àrbitre Pérez Bueno va expulsar Heredia per doble groga. En un derbi poc importa la classificació dels equips que s'enfronten. El Palamós, necessitat de punts per escapar del descens, va superar el Figueres, que els volia per no desenganxar-se del play-off. Javi Revert en el primer temps i Ivan Díaz en el segon van deixar els punts al Baix Empordà, malgrat els intents d'última hora del conjunt figuerenc. El Vic es va quedar amb 10 homes en la segona part per l'expulsió de Pol Coll, però va tenir prou forces per derrotar un Gavà que havia guanyat els últims 4 partits de manera consecutiva. Martí Soler va marcar el gol que treu el Vic del descens. El tècnic local, Dani Jovany, que també havia estat expulsat, va haver de patir des de la graderia, però en els 5 minuts afegits, l'únic que va passar va ser que Gerard Boira, del Gavà, també va acabar al carrer. En un duel directe per fugir dels últims llocs de la classificació, el Castelldefels es va imposar al Vilafranca gràcies a un gol de Gilberto en la primera part. Els de Pucci havien fallat amb l'empat a 0 i al final encara haurien pogut encaixar un altre gol. El protagonista Sant Carles va ser Raúl Teixidor. El jugador de la Rapitenca va forçar una falta que ell mateix es va encarregar de transformar de manera magistral. El conjunt del Montsià només ha encaixat 4 gols a casa en tota la temporada i aquest partit no va ser una excepció. I això, que el Rubí ho va provar de totes les maneres possibles, però sense sort, fins i tot de xilena, o xutant des de molt lluny, sempre amb resposta de Raúl Jiménez. Joan Molina va fallar un penal davant del Terrassa i el Vilassar de Mar ho va acabar pagant molt car, amb la tercera derrota seguida a casa. Els punts se'ls van dur un Terrassa en línia ascendent, que puja fins al 8è lloc. Jordi Roca va ser l'autor dels gols visitants, tots dos en la segona part.